el nostre organisme està acostumat a rebre un estrès puntual. Un moment, un dia, pel que no està preparat és per aquest estrès que rebem diàriament. Adolescències, problemes laborals, incomunicació amb la parella... Tot això comporta un patiment diari. I què li passa a l'organisme? Que fa uns canvis. Un d'aquests canvis és un augment de l'absorció de greix a nivell abdominal. Són les panxes de patir, no les panxes de menjar. Per això hi ha tanta gent que fent una dieta no s'aprime, perquè caldrà fer alguna cosa més que una dieta per perdre pes. En casos de persones estressades, caldrà donar alguna resposta més enllà de la dieta, caldrà millorar el seu ànim, caldrà ajudar-los a relaxar. En aquest llibre pretenem que, a més d'explicar una dieta, quins aliments ajuden a que el nostre ànim variï. Mentre un tractament no englobi al cos i a la nostra ment, serà incomplet. Som ment i cos. I la idea, la il·lusió, la pretensió d'aquest llibre és arribar a la salut total. Moltes gràcies.